De veritat? De veritat vols fer-ho? És que no em queda res per perdre. N'estàs segur d'això? Sí. Doncs jo no ho estaria tant. Jo crec que tens molt a perdre. No vols sentir mai res més? Sentir com l'aigua del mar banya els teus peus el primer dia d'estiu. Escoltar com riu el teu nebot mentre li fas pessigolles. Tornar a abraçar aquell amic que fa tant que no veus. O sentir aquella pau en aquell lloc tan especial per tu. De veritat? Que no tens res a perdre? Vols deixar de viure? O vols deixar de patir? Perquè en el fons saps que pots deixar de patir sense haver de deixar de viure. Aprèn a viure, perquè sempre hi ha una altra via. Però tu qui ets? Sóc allò que diuen que és l'últim que es perd, i encara que a vegades et costi veure-ho, no m'has perdut. Estic amb tu.